Barcelona és una ciutat que té capacitats pròpies, que té un grandíssim potencial acumulat amb la feina de les darreres dècades, que té una amplíssima reputació internacional i que pensem, evidentment, defensar, enfortir. Volíem doncs, donar a tot el teixit econòmic de la ciutat aquest missatge d'absoluta complicitat i de que estarem junts defensant la fortalesa i la normalitat de l'economia de la ciutat. I efectivament una de les coses amb les que hem estat molt d'acord amb tots els actors amb els que ens hem pogut reunir aquest matí és que entre tots hem de combatre l'alarmisme. És a dir, hi ha dades positives, la ciutat manté el seu normal funcionament, l'economia de la ciutat funciona perquè té moltes fortaleses. A la reunió també hem constatat que hi havia un pluralisme, una diversitat d'idees sobre la qüestió de fons de quina ha de ser la relació entre Catalunya i el conjunt de l'Estat, però en canvi tots estàvem absolutament d'acord, una, en què tots hem de treballar proactivament perquè pugui haver-hi una sortida dialogada que passa per desescalar la tensió, i dues, en donar un missatge de confiança i de fortalesa de l'economia de la ciutat de Barcelona i del conjunt del país.